en aquests moments jo crec que són tres elements. I no parlo només de Sant Esteve, parlo en general dels municipis, parlo en general del món local que té avui un entorn econòmic diferent i que s'ha d'adaptar a aquest entorn. Jo crec que de moment és els estalvis operatius que cal buscar en cada un dels serveis que presta. Per tant, el repte és com mantenir el servei, amb la qualitat d'aquest servei, però com optimitzar també aquests costos. Perquè el que s'ha de, i entenc que això és una opinió o és una voluntat que tenim en aquest municipi, la de garantir els serveis i el suport a les persones i a les famílies, però això s'ha de fer compatible també amb la possibilitat de poder-ne fer front i de poder atendre també altres obligacions. Per tant, en aquest moment és el d'aconseguir un estalvi en l'operativa del dia a dia de l'Ajuntament en quant als serveis que es presten. Altre és l'obligada paralització d'algunes inversions significatives, inversions importants. Sant Esteve és un poble que disposa de molts equipaments, encara n'hi ha pendents d'altres i segurament el ritme en el que s'hauran de construir no serà el mateix. Per tant, hi haurà un moment en el qual els recursos que entren, els escassos en aquests moments, s'hauran de dedicar més a l'ordinari que no pas a l'extraordinari, ja que normalment totes aquestes llicències urbanístiques que hi havia ja no es dedicaven a l'ordinari, sinó que servien per fer inversió, la inversió de la que avui disposa i els equipaments dels que avui disposa Sant Esteve. Per tant, per força s'hauran d'alentir o s'haurà de buscar un altre ritme o una altra forma de fer aquestes inversions en les quals no es comprometin recursos actuals o de curt i mitjà termini. I després el fet de buscar l'equilibri econòmic i la garantia d'ingressos futurs a través d'activitat econòmica en el municipi. Nosaltres ja ho hem fet, ja fa 4 anys que estem treballant perquè l'àrea de Can Margarit sigui una àrea potent econòmicament, amb una empresa que ja ha mostrat la seva voluntat de venir, una empresa puntera a Europa en el seu àmbit del cartró, i que a més també serà un centre d'atenció d'altres empreses, d'altres sectors, que ens permetran diferenciar-nos del sector de l'automòbil, o sigui, ens permetran buscar una mica de diversitat en quant a l'activitat econòmica d'aquesta comarca i també portaran llocs de treball i recursos econòmics, òbviament també. Per tant, són aquestes 3 qüestions, les de buscar una millora i una eficiència en el que és el dia a dia, buscar també paralitzar d'alguna forma o alentir el ritme de les inversions que estan previstes en el municipi, que potser no seran possibles fer-les immediatament, i després aquesta major recerca dels ingressos que han de vindre per nova activitat que s'ha d'implantar en el municipi i que ja la tenim a punt de fer-ho. No, nosaltres no parlem de retallada en serveis, entre altres coses perquè hi ha serveis que no són competència de l'Ajuntament, com els de salut, per exemple, en els quals el que hem de lluitar és perquè no hi hagi o no sigui efectiva una retallada de l'àrea de salut de la Generalitat i que tingui una incidència en els nostres municipis. Aquesta serà una lluita que anirà per una altra banda, però que haurem d'estar atents a que no passi. Però si hem de parlar de retallades dels serveis que es presten des de l'Ajuntament, nosaltres intentarem fer les mínimes possibles i si se n'ha de fer alguna, no parlo de retallades, sinó el canvi d'algun servei, aquells que no siguin de primera necessitat. De totes maneres, estem treballant per aconseguir ingressos per no tenir que fer-ho. Per tant, diguéssim, la prioritat és no tenir que retallar en serveis que es donen avui a les famílies o a les persones. Ara bé, sí que és veritat que en el dia a dia es presten molts serveis en el carrer, a la via pública, que es poden fer de diverses maneres. I en alguns casos l'optimització dels costos ve a vegades fins pels propis procediments. El fet de buscar el més econòmic, el fet de potser augmentar una mica els treballs fets per la pròpia brigada municipal, el fet, diguéssim, d'analitzar els costos en definitiva per buscar sempre el millor possible permetent fer el servei. Bé, per tant, per una anàlisi del dia a dia, que és una tasca encarregada ja a la nova gerència de l'Ajuntament perquè s'hi posi de ple i de fet ja s'hi ha posat de ple i de la que esperem tenir-ne resultats òptims que es puguin plasmar amb més recursos que es puguin disposar per a altres àrees que són d'urgent aplicació per suport social, per problemes del dia a dia que apareixen a la nostra comunitat que pateix els efectes de la situació actual com la que més. Però ja dic, no estan buscant cap retallada, sinó el fet que puguem garantir aquests suports a base de poder escapçar o de recuperar algunes quantitats derivades de la gestió del dia a dia en el manteniment de la via pública. Nosaltres hem compromès a acabar aquelles inversions que estan en marxa, per tant tenim un equipament important que és el fòrum
important pels recursos que aporta tant pels joves com també en el tema social, en l'aspecte social, i per tant hem de buscar la forma de poder-lo completar. Estem ja treballant-hi. Ara bé, hi ha altres equipaments que estan vinculats ja a la formació i a l'ocupació. I jo crec que aquests són realment inversions i recursos que hem treballat ja perquè vinguin i que hem d'accelerar al màxim perquè siguin disponibles molt aviat. Parlem en aquest cas d'un centre formació ocupacional, formació professional, també la nostra escola d'oficis, i parlem també de totes aquelles actuacions que des de promoció econòmica i des de la nova regidoria de formació i ocupació es pugui fer per intentar pactar i vincular les empreses amb la contractació dels joves de Sant Esteve i també d'altres persones que estiguin a l'atur, com és obvi, però també sobretot del món dels joves. El fet, diguéssim, de poder formar els joves i poder ubicar-los ja en un àmbit laboral per nosaltres és molt important. Però a més també dinamitzar en el seu conjunt l'activitat perquè també abasti a tot el col·lectiu de persones que busquen feina. Per tant, que aquesta inversió, que aquest equipament estigui a Sant Esteve el més aviat possible constitueix un dels nostres objectius. Ja dic, en general, crec que serà important que comencem a prioritzar les inversions. Aquelles que s'han de fer han de tenir un aspecte de repercussió en la societat que incideixi en aquells àmbits en els que són més necessaris, i en aquest moment l'ocupació i la formació és un àmbit de primera importància. Hi ha projectes externs. Sant Esteve tenim projectes que s'han de fer i que a més estem esperant perquè estan ja compromesos per la Generalitat, però que no són propis de l'Ajuntament, sinó que els ha de fer la Generalitat. I n'hi ha 3 de molt importants. Un té a veure amb aigües residuals, que és la depuració d'un vessament d'aigües residuals que tenim a Canemat i que l'Agència Catalana de l'Aigua es va comprometre a pagar. Estava ja en el programa d'inversions, però l'ACA ara ens comunica que no té diners i que, per tant, deixa sense fer aquesta obra sense cap data determinada. Però després tenim també l'ampliació de l'institut i el nou ambulatori. Tots són equipaments que ha de fer la Generalitat i que nosaltres seguirem lluitant perquè es pugui fer. És el que li deia, a vegades les coses s'han de poder explicar i també s'han de poder entendre amb les explicacions que es donen, la informació de la que es disposa. Estic convençut, vull dir, l'equip de govern, el grup de govern, el PSC, amb la majoria de la que disposava en l'anterior mandat, en aquesta qüestió va fer el que entenia que havia de fer, que és cedir un solar d'equipament a l'Anoia per una fundació sense afany de lucre, que està molt reconeguda en l'àmbit formatiu i educatiu. Per tant, ens garanteix la qualitat de la formació que s'hi donarà. Però, a més, la cessió d'aquest sòl comporta que en aquest indret pugui haver-hi l'escola d'oficis del municipi, que també era un compromís de tots els grups polítics que concorreixen a les eleccions. Per tant, estic convençut que sabrem explicar als nostres companys de govern que aquesta va ser una bona decisió, presa en el moment que s'havia de prendre, i per tant que els convencerem que cal tirar endavant aquest projecte. Bé, sempre ens agradaria que això avancés més ràpid, però en fi, en aquests moments, en els moments en els que estem parlant vostè i jo, doncs estem a punt que la Comissió d'Urbanisme de Barcelona tracti l'aprovació definitiva del pla parcial del sector de Can Margarit. Vam aprovar ja en el ple del dia 20 de maig l'aprovació inicial del projecte d'urbanització i, per tant, tot va endavant perquè puguin començar a iniciar-se les obres d'urbanització el més aviat possible. Però les tramitacions d'aquest nivell són sempre molt complexes, Són obres d'enginyeria que s'han de tindre en compte molts paràmetres i, per tant, necessita també moltes autoritzacions, molts informes de molts departaments i mai són prou ràpides, tant com nosaltres voldríem. Però en aquest moment els instruments de planejament necessaris per començar les obres estan ja molt a prop.